Hem preparat un gràfic basat en dades teves, perquè tu ja has fet una simulació. Quan pot haver de pagar quan pot haver pagat de més una persona que tingui una hipoteca de 150.000 euros? Sí, l'exemple és una hipoteca de 150.000 euros a 30 anys, contratada l'any 2004. I el perjudici econòmic, és a dir, el que ens hem pagat de més, han de diferenciar tres conceptes. Un són les quotes que hem pagat de més, tenint un IRPH cada mes en relació a el que hauríem pagat si en lloc de l'IRPH ens haguéssim posat l'Euríbor. Un altre és el deute pendent, com que hem tingut un interès més car, tenim més deute pendent de la que tocaria i l'hem de reduir. I finalment hi ha els interessos legals, que són, com que nosaltres hem pagat en el banc cada mes més de lo que tocava, a més de tornar-nos aquesta quantitat que hem pagat de més, ens han de pagar interessos. I fixeu-vos que estem parlant per 150.000 euros de 38.000, quasi 40.000 euros. És a dir, que tenim de 150.000 ens podrien retornar fins a prop de 40.000 euros. Però això se pot fer amb una regla de 3 bàsica? És a dir, jo ara podria estar a casa meva, la meva hipoteca és de 180.000. Si a 150.000 te'n toquen 40, a la meva de 180 me'n tocarien 50 i busques. Això és així de fàcil o hi ha altres elements que juguen a l'hora de fer aquests comptes? Perquè, clar, si no... Si fos així de fàcil, els peritos, com jo, que presentant números en els jutjats, no tindrien sentit. Però sí que és cert que hi ha alguna calculadora. Jo sé que he tastat que funciona més o manco bé, per exemple, la de Socu, hi ha calculadores online que ens donaran una idea. Però cada hipoteca és un món. Per què? Perquè se va contractar un any diferent, perquè pot ser que tinguessin un IRPH o un altre, perquè hi ha diferents tipus d'IRPH, pot ser que tingués carència. Clar, una cosa és allò que poden calcular i l'altra és com fer efectiu que se'ns retornin, és a dir, que un jutjat reconeixi que això se'ns ha de retornar.